Som els laietans! I ens agrada girar flams amb la boca. Els mòbils que sonen... I no ens agraden els galls. Els galls que es mengen entre ells. Doncs els laietans som un grup de gralles que ens dediquem a fer versions i bé, som el Roger Aulet, que toca la gralla, amb el Roger Andorrà, jo toco la gralla baixa i el Ferran, que toca el timbal, bombo i ara una bateria rústica. Vam començar a promocionar-nos a través de les xarxes, sense voler-ho, perquè tampoc... Després, de fet, no vam començar a promocionar-nos, les xarxes ens van promocionar i després vam ser nosaltres els que vam ja provocar aquestes promocions. I ens trobem aquí, el 2013, encara fent més vídeos i preparant un disc ja més seriós. Serà dolça la victòria, perquè dolços són els somnis. Bé, Jordi Montañez neix com un projecte de cançó d'autor amb un compromís polític, social, és a dir, amb la voluntat de fer unes lletres que tinguin molt de... on la lírica sigui molt important, és a dir, que es tractin des d'un punt de vista poètic i des d'un punt de vista també de compromís social. Hola, sóc Jordi Montañez, cantautor de Barcelona, i m'agrada molt la sèrie The Walking Dead. El fet de fer cançons jo sol, així com a cantautor, això ve molt més tard, ja aproximadament quan tenia 23 o 24 anys, d'estar una mica cansat d'anar en diferents grups, perquè això de gestionar molta gent en un sol grup és complicat i al final acabes volent fer les teves cançons i que ningú te les toqui ni te les corregeixi. I això sumat també a que feia un parell d'anys havia descobert en Silvio Rodríguez, i del qual em vaig fer un gran admirador, vaig veure que potser sí que podia anar tirant per aquí, que m'interessava molt aquesta forma de dir les coses, i també en veure que hi havia gent aquí al país que ja ho estava fent, com per exemple en Cesc Freixas o en Feliu Ventura, des d'una òptica més juvenil i més actual, va fer doncs, que volia apostar per aquí, no? De dir, doncs, jo també tinc coses a dir i aquest format a més em sembla molt interessant. Hola, somos Clover Ace y allá donde vamos nos encanta robar birras. Doncs Clover Ace bàsicament és un grup d'amics, 4 bons amics, que el que més ens agrada és la música i per això vam crear aquest projecte, no? De Clover Ace, un grup on puguem expressar el que sentim a través de música pròpia i on poder descarregar tota aquesta força y frescor que tenim els joves, ¿no? Pues probablemente lo interesante de Clover Ace es que es una confluencia de diferentes estilos, que yo creo que es lo que nos define por lo general.
des que vam començar, que començàvem 4 nois ben joves amb moltes il·lusions però amb falta d'experiència, doncs anar fent molts concerts, que va haver una època que fèiem gairebé un concert per setmana a locals així més undergrounds, de rock, per anar-nos forjant com a músics i anar treballant aquest directe que és tan important per nosaltres. Com un sol que emergeix de les tenebres, l'amarg hivern de gris asfalt. I bé, el segon disc també he volgut donar aquest salt qualitatiu i també un salt, diguem-ne, que serveixi un disc com de consolidació professional, no? Que serveixi un disc també per arribar potser a llocs que amb un disc amb un format més acústic no seria benvingut. He volgut apostar per al finançament col·lectiu, el micromecenatge, amb una plataforma que ha sortit ara fa no gaire, que es diu Tot Suma, que és una plataforma de micromecenatge en clau de país, és a dir, de projectes que tenen un compromís cultural i nacional amb els països catalans i amb la cultura catalana. Serà dolçament plaent. Pensa en les fruites barrejades, el regust de primavera, la dolcesa de la veu quan ens convida. Comprem aquests dos mons, no? Del tradicional i el modern. Llavors el tradicional el portem amb uns arranjaments diferents i el modern el passem als instruments tradicionals, que això és el que ens fa una mica diferents, no? Una mica la gràcia que tenen els laietans és la versatilitat. O sigui, que poden estar des d'un matí al matí fent un cercavil, això, amb els gegants que comentes, tocant tradicional, i a la nit, després d'unes quantes copes i unes quantes cervesetes, pues, et trobes el Luz de Gas, doncs fent un concert completament diferent, amb un ambient festiu, un ambient de festa i de ball, i per tant jo crec que la versatilitat nostra és la nostra gràcia també, en el fons. Fuerte aplauso para Cloverace Music. T'omple per dins com a músic i com a persona. Ens ha fet créixer i unir com a un grup real, com a un grup que treballa, que ens estem currant, i això té una molta experiència a l'hora d'anar confiat a l'escenari, de tractar amb la gent, i ser unes vivències que són espectaculars. Evidentment, també és molt complicat dedicar-se exclusivament a la música i penso que avui en dia poca gent ho pot fer. El que sí que puc fer és dedicar-m'hi al 50%, que sigui la meva feina, diguem-ne, al 50%, que això és molt, penso. Però també per fer això és més una qüestió d'aposta personal, de decidir apostar per una cosa, i per tant enfocar la meva vida en base a aquest projecte, perquè si no és molt difícil. A veure, nosaltres també ho intentem fer veure a la gent que això és el que més ens agrada i quan treballem els directes ho fem pensant en que en tot moment la persona que ens vingui a veure s'ho ha de passar molt bé, no? La verdad es que le tenemos mucho cariño a gente que, pues, exacto, es muy agradecido encontrarte a alguien y que te salude y que aprecie tu trabajo y que te siga incluso. És que potser sembla que no té importància, però detalls així com mails que rebem molt sovint per Facebook o al nostre correu, o això, que et parin pel carrer, és que són detalls que els sumes i és brutal el suport que et transmeten pel molt petit que sigui, i això sumat és el que ens dona forces per seguir treballant. Realmente ha sido a base de este trabajo muy duro que hemos realizado como grupo, como banda, tanto musicalmente como a la hora de promocionarnos, el que nos ha llevado a conseguir muchísimos objetivos que nosotros mismos nos habíamos planteado y que incluso no estaban para nada en nuestras opciones, ¿no?, más inmediatas. Aparte de creo que una impaciencia generalizada en el grupo. Muy impacientes. Siempre hemos estado trabajando muchísimo y no nos hemos puesto límites.
en el disc no tenim un públic. Llavors sí que en el disc hem hagut de buscar doncs, la col·laboració de gent que ens canti alguna lletra o que fins i tot canti la seva pròpia lletra. Home, això dona frescor, perquè clar, un disc de gralles, És duríssim. de la P a la A, això pot ser el pitjor, saps? Clar. Doncs als 15 anys aproximadament vaig decidir agafar una guitarra perquè m'agradava molt els Laxambusto i jo volia ser com el Pepe Rovirosa, el guitarrista dels Laxambusto, llavors havia de tocar la guitarra. I em vaig comprar una guitarra i vaig voler aprendre a tocar la guitarra mirant vídeos en directe, però al poc ja vaig veure que això no funcionaria i llavors doncs, vaig decidir apuntar-me a classes de guitarra. El nostre objectiu jo crec que és continuar perquè és el que més feliços ens fa i el nostre objectiu vital és el de poder-nos guanyar la vida amb això que ens agrada. I també el que ens agradaria a més mitjà termini és poder anar presentant aquestes cançons en un format de banda, anar-ho exportant, anar ensenyant aquestes cançons o com el projecte en si va creixent, no? Des de jo sol amb la guitarra a jo sol amb un guitarrista i a una banda. I això són, diguem-ne, projectes que hi ha bastant assequibles, bastant tangibles. És que el futur Jo crec que apareixerà el un futur disc i és ja treure està. el disc, fer-ho el millor possible, que arribi el màxim de gent, que agradi, que funcioni, que ens funcioni els directes i a partir d'aquí, que de mica en mica, que si hi ha algú que necessita mai un grup de gralles, pensi en els laietans. Jo crec que el futur és aquest. Però bueno, som tossuts i és el que més ens agrada i jo crec que aquest any ens depara una nova etapa molt, molt interessant per descobrir i treballarem molt perquè això no s'acabi. Sí que m'agradaria doncs, poder aspirar a reconeixement de la crítica, que el disc ja és un bon reconeixement, una bona acceptació, que se'n parlés als mitjans, diguem-ne, referents de la cultura del país, però tampoc hi estic pensant gaire, la veritat, no. Sí. Nosaltres és que jo crec que vivim molt el present, en el fons. Ens agrada disfrutar-lo. I ja veurem el que ve. És que tu no tens futur, tu tens present, tio. Tu no tens futur, tu tens passat. Tu no tens ritme.